d'Alginet. Comencem amb l'acte de cloenda de la Setmana de la Dona. Demane un fort aplaudiment per a les associacions que avui col·laboren, que són el Quadre de Valls i la Muixeranga Xiguet. Per favor, un aplaudiment per a ells. Gràcies per participar. Gràcies a tots i totes vosaltres per estar ahí donant suport a esta setmana tan plena d'actes. Estic de veritat com a regidora de la dona orgullosíssima del meu poble. Més orgullosa no puc estar perquè en els actes que s'han preparat per aquesta setmana l'afluència, la participació tant de veïns com de veïnes ha estat que mai ho haguera pensat. Ha estat que hem batut rècords en participació, així és que moltíssimes gràcies per el vostre suport i moltíssimes gràcies per la vostra participació. Aquest aplaudiment és per a tots i totes vosaltres. En veritat, són gràcies de tot cor perquè són actes que hem estat més de 10 dies fent actes reivindicatius, actes que només han valgut per posar de manifest els drets de les dones i la lluita per una societat més equitativa. I això no és possible si tots i totes no ho perseguim i no intentem fer-ho junts i juntes. Així és que jo sempre dic que des de l'educació és el pilar fonamental a partir del qual nosaltres anem a aconseguir justícia, equitat i una societat com cal, igualitària. Així és que jo ara vos passo el testimoni per a que tots i totes des de l'educació consigam en un futur una societat igual per a tots i per a totes. Així és que gràcies de nou per estar ahí i ara dono pas a, com sempre dic jo, les dones tenim sempre tenim molt que dir i evidentment també tenen alguna cosa que dir les persones que participen en l'associació de la Muixeranga i del Quadre de Valls. Així és que, sense més, no vull allargar-ho, les dono pas a ells i elles que també tenen alguna cosa que dir i alguna cosa que reivindicar. Per favor, un fort aplaudiment. Bon dia. Des de Muixeranga, Alginet i el Quadre de Valls ens unim a la celebració del Dia de la Dona amb l'esperança de no celebrar-la en un futur. Perquè no celebrar-la significarà que ja s'han aconseguit els objectius que reivindiquem i que en conseqüència no hi ha motius per fer cap proclama. Mentre no passi això, volem expressar que les dones tenim dret a exigir una vida digna, un treball igualment digne, amb unes condicions laborals en igualtat a les capacitats. Les dones tenim dret a compaginar treball i maternitat amb flexibilitat d'horaris i condicions laborals garantistes. Les dones tenim dret a una sanitat pública gratuïta i forta que resolga i doni cobertura a les malalties relacionades amb el fet de ser dones, així com a les intervencions quirúrgiques que se'n deriven. No rotund a la pràctica de l'ablació de clítoris. Les dones tenim dret a decidir lliurement si volem ser mares o no i en quin moment. Per això insistim en el dret a l'avortament lliure i gratuït. Les dones denunciem la violència exercida contra les dones que es troben en situació de vulnerabilitat, com ara en els desnonaments, en treballs precaris, en l'atur, immerses en la pobresa energètica o en la vergonyant situació de prostitució. La nostra lluita també s'adreça contra aquests fronts. Les dones lluitem pel dret a una infantesa digna, on els menús no estiguen sofrint les conseqüències de cap guerra i treballem i exigim perquè tinguin una educació normalitzada. D'igual manera, treballem per una mediació i la integració plena de les dones refugiades en els països d'acollida. Les dones tenim dret a una sexualitat neta, sana i respectuosa amb el que sentim,
dret a decidir lliurement sobre el nostre cos i dret a relacionar-nos i a estimar-nos a qui vulguem. L'any 2021, 78 dones foren assassinades a l'estat espanyol. L'any 2022 en foren 99. Des de l'any 2010, en què s'inicia el seguiment i documentació d'aquests casos, han estat assassinades 1.358 dones. Prou! Els volem vives! Els volem lliures! Els volem fortes! Els volem treballant, sent valorades, tenint la sexualitat que triem, apostant per un món net, lliure i respetuós. Tot això els ho devem a Sara Pina, Mònica de Cesna, Granada, Clàudia Abigail, Mercè de Martorell, Lumna, Isabel Velasco, Àngeles de Ceuta, Cristina de Noales, Teodora de Barcelona, Natàlia de Lloret de Mar, Eva Maria de Vélez, Màlaga, Lucía María, Yolimar Alemán, Gemma, Madrid, Virginia, Amparo Montalbà, Alcira, Marinieves, Cristina Romero, Trinidad. A la nostra amiga i veïna Verònica Ruiz Aguilar, junt amb moltes altres dones, el fet de ser dones. Junt a elles també s'han assassinat molts dels seus fills amb l'odi i la ràbia de fer mal les seues mares i d'anul·lar-les. Cap assassinada més, cap xiquet assassinat més, cap feminicidi més. Un món just, respetuós i solidari només serà possible si la dona és visibilitzada i respectada. Eixa és la lluita, eixe ha de ser l'objectiu. Gràcies. Bon dia a totes i a tots. La Moixeranga d'Alginet va participar en l'acte final de la Setmana de la Dona amb 4 figures: el remat de pilotó, el retaule, torreta de 4 sense desplegar i finalment la sénia, que la realitzarà conjuntament amb el quadre de Valls. A pesar de ser feliç, Clara sentia incompleta la seva felicitat. Desconeixia els colors del blau cel, la intensitat dels vents, com de tous podien ser els núvols, quins moviments tenien des de les altures els objectes, plantes o persones que vivien a la terra, com es movien i fimbraven les aigües dels llacs. Quina era la caiguda exacta per la carena de les muntanyes? On s'escoltaven els udols de les feres? Quin dibuix cal·ligrafiava el fum dels fumerals en el cel? Quants sostinguts i bemolls es quedaven suspesos en l'aire, en els compassos dels quals apareixien danses precioses de corxeres, fusses o redones. Com canviava el verd de la pell de les fresquilles a groc, taronja o roig. Quines operacions matemàtiques havien format melodies sobre els vents o com sonava des del cel t'estime en totes les llengües del món. Clara havia de pujar al cel perquè experimentar noves sensacions ja havia passat a ser una prioritat i una necessitat de la seva vida. On i com es podria pujar tan alt com ella desitjava? O comentar a classe, a casa, al pati i al parc, a la caseta de la muntanya, mentre els llauradors esporgaven els arbres, el ferrer estanyava un plat padat, l'escriptora arrodonia el text i els enamorats es besaven amb passió. O preguntava sempre i en qualsevol lloc.
Estás ahí, sí, te estás pegando pasar. Algemesí, ciutat propera al Xinet i amb la que fiten els nostres termes municipals, ha estat sense cap dubte un exemple de conservació i estima per les tradicions, sobretot de totes aquelles que existeixen al voltant de la festa de la Mare de Déu de la Salut i la seva espectacular processó. De totes les comparses que obrin el seguici processional, la més coneguda és, sense cap dubte, la Moixeranga. Però, a més de les danses processionals, Algemesí ha guardat en la memòria altres que es ballen sense sentit ritual, allò que els especialistes anomenen balls ocasionals. Precisament al Algemesí s'ha replegat el ball del quadre de balls populars que s'interpretarà ara. Es tracten de les valencianes de l'1 i 2. La gravació casolana que sonarà està interpretada per el gran cantador alxinetí Rafa Gómez.
només que vols tocar el cel? No podràs tocar el cel perquè està molt alt, li deien. Les teues cames són massa menudes i dèbils, cauràs. Quin poc trigat voler pujar. També com s'està la terra. Quina necessitat de complicar-se la vida, li referien els més eixuts. El que hauries de fer són coses de profit i no enderiar-te en eixes martingales, li deien amb cara de pomes agres. Això és el que us ensenyen a escola? A tindre el cap ple de pardalets? Però algú li amollà amb prou enuts. Dona havies de ser, dona. Aquell comentari enfadà Clara tant i tant, que va decidir que calia tapar boques, que calia demostrar, pot ser una vegada més, que no solament ella era capaç de pujar al cel ben alt, sinó que també podia volar, orbitar els satèl·lits més allunyats o fer 20 voltes intraplanetàries, mentre alhora llegia un llibre o dissenyava un pont en el seu cap de dona espavilada, perquè era això mateix. Ser dona li permetia dur 3 o 4 coses a la pensa. De tanta agitació treia empenta i força. Això era tot. Això era prou. Això era més que prou. No la podien parar. No anaven a parar-la mai més. Algemesí ha sabut conservar la tradició muixeranguera. A molt pocs quilòmetres d'Alginet i també ben a prop d'Algemesí, l'Alcúdia reviu cada 7 de setembre la festa d'entrada de la Mare de Déu d'Oreto, on la comparsa de Negrets fa la seva particular versió de la tradició de fer torres humanes. Aquesta va existir amb certa normalitat fins als anys 50 del segle XX, quan vestien robes tòpiques atribuïdes als àrabs, pantalons bombatxos, xupetí i turbant, i la cara mascarada. Després d'un parèntesi d'uns 30 anys, als primers 80 recuperaren la tradició, si bé variant la seva indumentària per un vestit de lona blanca amb ratlles verdes. La seva torre més característica s'anomena la Campana i té 3 pisos, amb la particularitat de que es desmunta per dins. Ara els negrets han diversificat i augmentat l'alçària de les seues torres. Del folklore alcudià cal destacar també els seus boleros, un més conegut, el llarg, i l'altre menys conegut, anomenat el bolero curt, que serà el que les balladores del quadre interpretaran a continuació. Bolero curt, l'Alcúdia.
Un dia de llevant fresquet, quan el sol volia calfar i tots els colors de l'arc de Sant Martí havien escampat les seues tonalitats, Clara, per fi, volgué pujar al cel, decidida, alta, segura. El que havia començat sent un repte s'havia convertit ara en una qüestió d'autoestima, d'orgull de ser capaç de mesurar les forces, de superar les dificultats, d'experimentar l'amargor de derrotes xicotetes o de grans, el plaer dels avanços. Aquell dia de llevant fresquet inicià l'ascens. Músculs tensos, estiraments, recargolaments, pujada, peu ací, peu allà, girs i amunt, recolzament, ai, parar, i alenada, un vent fresquet als braços, pujar novament, plaer, l'emoció continguda, parar, respirar. Als seus peus, Clara sentí una veu càlida que la cridava, Clara! Baixà la mirada. Una gran onada de dones la seguia. Pujaven, totes, músculs tensos, estiraven els braços, es giraven i ajudaven les altres dones. Ai, una fallida redreçament. Amunt. Una mà. 3 mans, milers de mans pujaven. El vent de llevant fresquet anava obrint camí. Amb elles, amb les dones, amb elles amunt, sempre. tradició buixeranguera, com hem vist, s'ha conservat a diversos pobles i dos d'ells són veïns del nostre. Era lògic, doncs, que aquesta vella tradició tinguera ressò al Xinet. Unes fotos del Gran La Torre, en les festes de Pasqua als Arenals, confirmaren eixe darrer aspecte. Al Xinet també es feien buixerangues. Si bé en un àmbit més informal que en Algemesí o l'Alcúdia,
El mateix passa amb els balls populars, que òbviament també es celebraven al poble, però dels que fins fa poc no havien pogut replegar cap exemple. La troballa d'una partitura de la Jota o Cota, replegada per Hermelando Bosch Peris, va omplir per fi ixe buit. Amb tots vostès, la Xota del Xinet. Jota de... Hem mostrat durant tota aquesta actuació exemples de ball popular i muixeranga a la nostra comarca, però no hi ha final de festa sense celebrar tots junts la convivència i germanor de les dues úniques associacions del poble dedicades a la tradició popular. Per això, i com a acomiadament, al so del bolero número 2 de la processó del Xemesí, ballarem conjuntament quadre de balls i muixeranga. Esperem que hagi sigut del seu gust i per moltes més. Bolero 2, Reyes i muixeranga.
favor que el Dia de la Dona és cada dia, però que sempre cal posar una data per a reivindicar, com és tots els actes que hem celebrat en aquesta setmana. Gràcies i visca les dones. Gràcies.